El periodista Toni Cruanyes, editor i presentador del Telenotícies Vespre de TV3, ha presentat aquest dissabte el seu últim llibre, La vall de la llum, a Tortosa. Una biografia novel·lada sobre el seu avi, qui va viure la guerra durant la seva infantesa i va acabar morint en la primera onada de la pandèmia. Cal destacar que l'obra ha estat guardonada amb el Premi Josep Pla 2022. L'acte ha estat organitzat per l'associació Alcalde Josep Rodríguez. Justament per fer el dol que no vam poder fer, no vam poder estar al seu costat, no vam poder enterrar-lo com s'hauria de fer amb el funeral, amb totes aquestes cerimònies, aquests rituals que són tan necessaris també, en format de llibre he volgut fer-li l'homenatge que no li vam poder fer en aquell moment. Efectivament, després de la posada en marxa de l'associació, ens plau molt presentar aquest llibre del Toni Cruanyes, que parla sobre les vivències de Soniaio d'ençà de la guerra.